Mig colgat a la vora del camí, el corró de l'era geia. Quants anys fa que a la vora del camí dorm l'eterna nit, l'oblit. Cap més estiu no l'espera. Fins aquí l'han arrastrat, ja no serveix, l'han llançat. I encara em sembla que el veig rodolant darrere la mansa bèstia. Sento el seu trontollar, roda que roda. Jo a l'ombra m'ho mirava i no em cansava de contemplar la tranquil·la pau de l'era. El rodolar, rodolar, sobre la palla i el gra. Quins pensaments jo tindria? Com suposar jo podria que tot això, immortal, dins el meu pensament infantil, era un acte final. Jo em pensava que duraria tota la vida, allò. Jo no podia pensar que era l'última vegada que sentia el trontollar d'aquesta pedra estimada. Ara és un somni, perdut, que recordo i que m'encisa. Un record de joventut, quan tot és vell i ens cautiva. Són records ja desgranats que vaig deixant pel camí. Tots menys un. Guardo per mi aquell corró abandonat.